Hola, molt bona tarda. Jornada tranquil·la, plàcida al Pirineu, amb estones de sol al matí. Això sí, durant la tarda han crescut algunes nuvolades sense més conseqüències, a l'espera que demà dimecres sí que tindrem a la vista els primers ruixats durant la tarda. De fet, aquesta és la sortida del model de precipitació per demà als Pirineus i podem veure com durant la tarda surten totes aquestes taques de color blau que indiquen doncs, que durant la propera jornada tindrem precipitacions durant la tarda. Tot i això, començarem al matí amb estones de sol, ambient assolellat, i de cara a migdia creixeran aquests núvols més compactes cap al nord del sector, com més a l'occidental del Pirineu Oriental, cap a la zona de la Seu d'Urgell, la zona de l'Alt Urgell. Aquí les precipitacions seran més abundants, localment també acompanyades de tempesta, alguna calamarsada. En canvi, a la zona del Ripollès o cap al Cadí, precipitacions més escasses, temperatures que es mantindran una miqueta més altes pel que fa a les mínimes i les màximes es mantindrien similars. Al sector occidental, aquí sí que parlarem que durant la tarda i vespre els ruixats seran més persistents, seran més abundants, podran afectar qualsevol punt del sector, localment acompanyats de tempesta, calamarsa i també d'intensitat forta. Això vol dir que en tan sols mitja hora poden acumular-se més de 20 litres per metre quadrat. També tindrem unes temperatures mínimes que podran pujar una mica i les màximes es mantindrien semblants. De cara a les properes jornades, parlarem de cara a dijous, d'una jornada més tranquil·la. De cara a migdia creixeran núvols a punts del nord del Pirineu, potser més espessos cap al sector de l'Aran, també nord del Pallars Sobirà, i unes temperatures que es mantindrien semblants les mínimes, les màximes ja començarien a baixar una miqueta. I de cara a divendres, tornant a reaparèixer els ruixats. De fet, tindrem bastants núvols abundants a la vessant sud del Pirineu, que aniran acumulant tots aquests núvols. No es descarta que descarreguin algunes precipitacions, potser també creix cap una nuvolada cap a l'extrem nord del Pirineu. Seran ruixats de caràcter feble, en canvi, a la resta dels sectors, aquestes nuvolades sense més conseqüències. Temperatures que tant la mínima com la màxima clarament a la baixa. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.